Doncs bé, com deia, faig primer una mica d'anàlisi d'uns punts que potser alguns de vosaltres ja me'ls heu sentit anomenar, però intentaré així sintèticament resumir el que em sembla que són punts molt importants d'aquesta crisi i que jo directament, ja d'entrada, la situaré com una crisi del sistema que anomenem capitalista. I per tant faig aquesta crítica anomenant-ho d'aquesta manera, una crítica al sistema capitalista. I la faré des d'un punt de vista ètic. Hi ha 4 punts, o 3 punts, millor dit, 3 punts que a mi em sembla que ajuden a mostrar molt clarament, més enllà del nom que té aquest sistema en el qual ens movem, per què és tributari, per què se li pot fer una crítica radical des d'un punt de vista ètic. I aquests 3 punts, abans de començar-los, els començaré dient que per mi la crítica al sistema capitalista que els faré ara no és una crítica a la iniciativa privada i no és una crítica a l'emprenedoria o als emprenedors i a les emprenedores. Hi ha persones que potser aquesta és la seva visió, que això de la iniciativa privada és una cosa dolenta i que l'hauríem de frenar tant com sigui possible. Aquesta no és la meva visió, jo crec al contrari, que si alguna cosa també a Catalunya ens caracteritza és aquesta suposada història, i crec que és real, de tenir capacitat d'iniciativa, i d'iniciativa privada, que no vol dir individual només, pot ser iniciativa d'un col·lectiu, pot ser d'una cooperativa, pot ser d'un grup de persones, però per deixar clar d'entrada, perquè després amb una li pengen etiquetes, que de cap manera la meva visió de societat ideal i cap on m'agradaria col·laborar des del meu lloc a què avancés la societat catalana no és una societat dominada per un comitè central. Això per mi és un exemple d'horror o un exemple de situació que no m'agradaria viure-la. I no la veig com una alternativa que milloraria el moment present. Comitè central en el sentit de dir que les persones ens hagin de dir allò que hem de fer i que es quedi coartada la llibertat de les persones. I aquest és el punt que sempre m'agradarà emfasitzar per començar aquesta crítica, perquè això és el que normalment ens diuen que fa el sistema capitalista, defensar la llibertat de les persones. I els que se situen com a crítics d'aquest sistema, els hi toca defensar la igualtat, però no la llibertat, perquè la llibertat i la iniciativa privada, això se suposa que són coses que el capitalisme defensa. Vaig bé de moment? Doncs bé, el primer punt per mi és dir, preguntem-nos, és veritat això? Perquè si això fos veritat, si el capitalisme fos el defensor de la llibertat en el sentit profund de la paraula i també en el seu sentit més literal, de llibertat, de capacitat d'iniciativa i de poder actuar en el món de la forma que veig com a persona més correcta. Si això fos així, jo seria capitalista, perquè a mi m'agrada la llibertat i crec que és un valor que no voldria amb res del que faig ajudar a disminuir-lo, sinó al contrari. De fet, per mi una societat ideal seria una societat on tothom pogués fer el que li dóna la gana. Això seria. Això no vol dir un individualisme aferrissat. Per què? Perquè el que et doni la gana, si voleu us ho dic en paraules teològiques, d'un dels mestres de la teologia, que és Sant Agustí d'Hipona, que diu estima i fes el que vulguis. Per tant, aquest amor està indissociablement lligat amb la llibertat. Això va ser el meu tema de tesi doctoral, que he estat aquests 10 anys i que he escrit el llibre sobre la Trinitat, és precisament la indissociabilitat de l'amor i la llibertat. No es pot separar la llibertat d'aquest exercici, que és un exercici sempre en comunitat en el sentit més bo de la paraula, que no vol dir havent de cedir allò que jo crec que he de fer, sinó en diàleg amb els altres. Per tant, aquesta noció de llibertat, com deia, es tracta de veure en el context capitalista que potser fa servir la paraula, però no la realitat. I això primer encara ho mostraré o faré algun comentari de tipus teòric i llavors posaré exemples de tipus més pràctic. Comentari teòric seria el següent. Dintre del capitalisme ens hem acostumat a una definició de llibertat que a alguns de nosaltres potser ens sembla que és no pas capitalista, sinó neutra, i que seria la següent. Us sona si dic la llibertat, la meva llibertat, acaba on comença la teva? Que us sona això? I un diria, i per què me li diu capitalista amb això? Que no és normal, això és una definició neutra de llibertat. Però clar, amb aquesta definició de llibertat que acaba on comença la teva, si jo ho fes amb la Sílvia, per exemple, seria, si jo vull més llibertat, la Sílvia què li ha de passar? Si la meva acaba quan comença la seva, si jo amplio la meva, la seva es fa més petita. Perquè és una noció aquesta competitiva, és una noció de llibertat que ens fa rivals i que és molt diferent, per exemple, de la noció que s'ha conreuat o que s'ha desenrotllat en la tradició anarquista que diu jo
no seré lliure fins que tots no siguem lliures. Jo no sentiré aquesta conferència fins que tots no estiguin a dintre, per exemple. És una mica diferent. En canvi, sense voler estirar massa l'exemple, però em podria dir, clar, és que si l'altre vol, jo m'hauré d'aixecar, jo hauré de marxar, llavors entrem en competitivitat, la qual cosa no vol dir que no hi hagi recursos que són limitats i realisme i tot el que vulgueu. Però des d'un punt de vista, ara encara teòric, és molt diferent si entenem la llibertat com a quelcom que em pot fer rival dels altres o com a quelcom que creixerà quan creixi la llibertat dels altres. Això és molt diferent. I encara hi ha una altra definició, encara a nivell teòric, de llibertat, que seria la que va formular aquesta gran dona que va ser Rosa Luxemburg, fundadora del Partit Comunista Alemany, i Rosa Luxemburg va dir: la llibertat és sempre la llibertat del qui pensa diferent. Una altra definició de llibertat. Si aquesta fos la nostra manera d'encarar la llibertat, un altre tipus de dinàmica social tindríem. Però com he dit, no només ho vull deixar, aquest primer punt de la meva crítica de 3 punts al capitalisme, no la vull deixar teòrica, sinó posar exemples pràctics. I l'exemple pràctic és que des del seu inici, el sistema capitalista, aquest que anomenem capitalista, ha existit una aliança entre el poder econòmic i el poder polític. De manera que, més enllà de deixar les coses de regulació de mercat lliures, de manera que es regulés per si mateix, des de l'inici hi ha hagut lleis que regulaven el mercat, però el regulaven en funció d'uns interessos i no d'uns altres. Per exemple, tots els que conegueu una mica d'història us sonarà això de la fase proteccionista del capitalisme, que hi havia als països, promulgaven una sèrie de lleis duaneres, de duana, per protegir el comerç dintre de les seves fronteres i beneficiar els interessos d'aquests comerciants. Però al mateix temps no estaven promulgant lleis per defensar els treballadors de la mateixa manera. Per tant, lleis se n'estaven fent, regulació se n'estava fent, però es feia a favor d'uns interessos i no a favor d'uns altres. Em vaig explicant? Això és a l'inici del capitalisme, però això dura fins avui en dia. I els exemples també els posaré molt senzills. Avui en dia resulta que l'activitat econòmica en el nostre país està taxada, tu has de pagar uns impostos. Si jo faig una activitat econòmica, per exemple, si em dedico a guanyar-me la vida fent el pa, doncs jo, al moment en què jo obtinc un benefici econòmic amb la venda del producte del meu treball, o per exemple el monestir, que quan us he dit que no estava a favor, vull dir en contra dels empresaris, de fet podríem dir que nosaltres en el monestir, la regla de Sant Benet és un document, jo soc benedictina, estic en un monestir benedictí, i en regim per la regla de Sant Benet. I la regla de Sant Benet és un document del segle VI, escrit en llatí, la seva època, però que diu, home, les monges allò viure de renta no haurien de viure de renta, sinó que haurien de viure del treball de les seves mans. I la regla de Sant Benet ens aconsella a les monges i als monjos de conrear la terra per tenir productes de primera necessitat i també ens aconsella la tasca artística, que això encara ho fem al meu monestir, jo no ho faig directament, però hi ha germanes que es dediquen a la ceràmica. Tenim un taller de ceràmica, doncs fan ceràmica i després tenim una botigueta i ho venem. Per tant, tenim una empresa, o no? Doncs ja està, serà petita, però qui diu que han de ser multinacionals? Això és un altre tema, no? Les empreses, vull dir això, que una persona pugui plantejar-se guanyar-se la vida amb els talents que tingui i que això no hi hagi un impediment perquè ho faci. Per tant, jo, com a monja del monestir de Sant Benet, tinc una empresa, soc copropietària d'una empresa familiar i a mi em sembla que això no és una cosa que a mi m'agradaria que quedés eliminada per una nova legislació d'estat, ni molt menys. Però seguint ara amb l'exemple que dèiem, nosaltres venem la ceràmica o el qui fa el pa ven el seu pa i com que obté un benefici econòmic, se suposa que l'obté, perquè després fas comptes a fi de mes i tot menys benefici, però això és a part. Obtens un benefici econòmic amb aquesta venda, un tant per cent ha d'anar cap a l'erari públic com a contribució a l'Estat. Això es diu l'IVA, per exemple, o l'IRPF en les empreses, però hi ha una taxa. Per tant, tu tens una taxa sobre la teva activitat econòmica. Però és que hi ha avui en dia en les nostres societats un tipus d'activitat econòmica que no està taxada. Si jo em dedico a guanyar diners venent el pa o venent ceràmica, he de pagar un tant a l'Estat. Si jo em dedico a fer diners especulant amb els diners, no he de pagar res a l'Estat. I avui en dia, lluny de dir, perquè això és una cosa minoritària de l'economia, això de l'especulació financera, l'especulació amb diners, no, resulta que és la font més gran de beneficis actualment. Doncs com pot ser això? Si és la font més gran de beneficis, per què no està taxada? Per què no contribueix? Ho heu sentit anomenar això de la tassa Tobin, no? Potser a alguns us sona, és igual el nom.
però hi ha un economista que en el seu moment ja va proposar que es taxés aquestes transaccions econòmiques que són financeres. Doncs ara el punt, perquè si no m'allargaria massa, no és si està bé o està malament que hi hagi l'activitat financera no tingui taxa. Jo evidentment crec que està malament, però el punt ara no era si està bé o malament, sinó dir com és que vendre el pa està taxat i intercanviar diners o especular amb diners no està taxat. Això algú ho ha decidit, no? S'entén l'exemple que poso? O sigui, això no és, sabeu allò que es diu de vegades de la mà invisible. El capitalisme pot generar injustícia, però és just en la seva manera perquè hi ha una mà invisible i es regula sol. El mercat es regula sol. Molt bé, això serà la teoria, però a la pràctica, a l'època proteccionista, regulava sol? No. I avui en dia es regula sol. Però si hi ha algú que diu posarem una taxa i a més serà del 21% sobre l'activitat econòmica productiva o de venda i no posarem taxa quan hi ha especulació financera. Que m'explico amb això? Hi ha més exemples d'això. De fet, quan es produeix això que en diem el rescat, que se n'hauria de dir l'estafa, aquest transvasament suposat de diners des d'aquest Banc Central Europeu cap als estats, en aquest cas l'estat espanyol que ho necessita, aquest transvasament de diners, com també sabeu, no es produeix directament des del Banc Central Europeu cap al govern que ho necessita, no. El Banc Central Europeu dona aquests diners a un banc intermediari i el banc intermediari dona els diners a l'estat espanyol, però amb una diferència. Quan és el Banc Central Europeu el qui dona els diners al banc intermediari, l'interès és de l'1%. I quan és el banc intermediari el que ho dona a l'estat espanyol, l'interès és del 7%. I això qui ho ha decidit? També és la mà invisible, això. Ha passat sol. Que veieu per què dic que aquesta fal·làcia del lliure mercat? Perquè més valdria que aquest sistema en el qual tots vivim, de moment, li donguessin el nom que mereix, que seria, si voleu, dictadura financera o el que vulgueu, però que digués obertament, no, nosaltres som un sistema que ens sembla que la millor manera d'organitzar-nos a nivell social i econòmic és permetre que hi hagi unes lleis que beneficiïn a uns pocs i a la majoria els perjudiquin. Molt bé. Almenys llavors tindríem una descripció realista del que estem fent. I si això ens agrada, doncs a mi em sabrà molt greu, però com a demòcrata hauré d'apatxugar, diguéssim, amb la decisió de tots. Però clar, el que no podem fer o el que no és vàlid és dir no, és que jo vull continuar aquest sistema perquè crec que és el sistema que és més lliure, perquè no hi ha regulació. Home, doncs obrim els ulls i mirem si n'hi ha o no n'hi ha de regulació, perquè resulta que n'hi ha. I l'última dada d'aquestes més pràctiques, i després en el debat, si voleu, en parlem més, seria una cosa que va passar després de la caiguda del mur de Berlín. El mur de Berlín va caure l'any 89 i llavors després s'inicia això que en diem la globalització neoliberal, o sigui, un període on ja no hi ha allò del primer món i el segon món, els dos blocs, capitalista, comunista, aquell enfrontament, sinó que sembla que ha guanyat això que en diem capitalisme en la seva versió neoliberal i que fa globalització i s'estén per tot el món. Molt bé, doncs és en aquesta etapa, a l'any 94, per tant, a l'etapa capitalista d'expansió per tot el món, que es crea una cosa que es diu la OMC, que és l'Organització Mundial del Comerç. Que no havíem quedat que no organitzaven res, que no hem quedat que això és lliure i que s'autoregula. No, en aquest moment l'Organització Mundial del Comerç a l'any 94 es crea i la primera cosa que jo sé que fa l'Organització Mundial del Comerç és anar al govern de la Índia. Fins aleshores la Índia tenia el dret a fabricar medicaments genèrics de medicaments que en els països rics estaven protegits